S'acosta Sant Jordi i nosaltres us proposem un pastís de roses. Trobareu tota la llista dels ingredients a la descripció d'aquest vídeo i al nostre blog. Necessitem 5 pomes vermelles, les més vermelles que trobeu. Una massa de pasta de full rodona i compota. Per fer-la necessitarem 2 pomes golden, una bona cullerada de sucre i aigua mineral. I també necessitarem 75 grams més de sucre per preparar un almívar. Per preparar la compota, pelem les pomes golden, retirem les llavors, les tallem a trossets petits i els anem posant en un cassó. Afegim un tros de pell de llimona, un parell de cullerades d'aigua i una bona cullerada de sucre. Encenem el foc i ho deixem coure a foc moderat uns 20 minuts. Si ens hi agrada, també podem posar una mica de canyella. De tant en tant l'anem remenant i quan estigui ben tova, retirem la pell de la llimona, la posem en el vas de la batedora i la triturem fins que estigui ben fina. Per fer les roses hem de coure la poma. Ho podem fer en el microones o en els fogons. Si ho fem en el microones, agafem un bol de vidre i afegim un raig de llimona, una bona cullerada de sucre i a mesura que anem tallant la poma, l'anem posant a dintre el bol. I si volem coure'l als fogons, farem exactament el mateix, però agafarem un cassó. La poma l'hem de tallar ben fina. Si tenim una mandolina ens anirà molt bé, però si no també ho podem fer amb el ganivet. El temps de cocció és aproximadament d'uns 15 minuts, si és al microones a màxima potència. Sabrem que està al punt quan la puguem enrotllar sense que se'ns trenqui. Mentre la poma es cou, posem la massa en el motlle prèviament untat amb mantega. Retallem la part que sobri i la punxem amb una forquilla. Repartim la compota per tota la base. I quan la poma sigui cuita, l'escorrem i la deixem damunt d'un drap de cuina ben net. El líquid de cocció no el llancem, en guardem una part que ens servirà per fer l'almívar. I quan la poma s'hagi refredat una mica, comencem a enrotllar els pètals i anem fent les roses. No cal que siguin totes de la mateixa mida, les podem fer irregulars. Amb el forn preescalfat a 190 graus, enfornem durant 30 minuts. Recordeu que cada forn és diferent, per tant, quan arribem al final hem d'anar controlant. I ja el tenim, ara només ens cal preparar l'almívar. En un pot posem 75 ml del líquid de la cocció de la poma i 75 grams de sucre. L'escalfem i el deixem reduir més o menys a la meitat. Quan veieu aquestes bombolles, vigileu perquè ja queda poc. Esperem que l'almívar es refredi i comencem a pintar el pastís. Li donarem un toc brillant i ens quedarà molt millor. Un cop fred, l'almívar queda més aviat espès. Aquí podeu veure més o menys la textura. I ja veieu quin goig que fa, un pastís de poma ideal per celebrar el dia de Sant Jordi. La subscripció al nostre canal és gratuïta. Si ho feu, ens ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem noves receptes.